Bueno, doncs, bon dia. I em toca fer la cloenda. La cloenda acostuma a ser aquesta part que porta poc valor afegit i que, a més, quan estem a un quart de tres, doncs, la gent el que té és ganes d'anar a dinar, sobretot quan hi ha hagut una jornada com aquesta que ha començat a primera hora del matí i ha estat molt intensa. Acostuma a ser una part que porta poc valor afegit, però realment vist com ha anat sobretot aquesta última part del debat, doncs jo li dic a la directora de l'escola que ens veurem i mirarem, evidentment estem oberts a analitzar qualsevol tema. A més, en el meu cas, que fa tot just dos mesos que sóc aquí, em recordo amb la Cristina, les primeres coses que em va explicar va ser la jornada i vas dir, home, jo aquesta jornada el que vull és estar aquí, no? Precisament escoltant i aprenent, perquè és un tema de molta rellevància i de molta importància, que com a alt càrrec doncs, és aquests temes que sempre vols conèixer en profunditat. El que passa que com estava de director general de Patrimoni em van dir no, tu tocarà pujar i fer la cloenda. Però poca cosa a dir més enllà de per una banda, doncs, agrair a l'Escola d'Administració Pública, agrair també molt especialment a la participació desinteressada de tots els ponents, agrair també a tots els assistents i a aquells que han seguit la jornada per video streaming i també molt especialment a la Júlia, que ha participat molt intensament amb l'organització d'aquesta jornada. No he tingut l'oportunitat de treballar amb tu perquè ja quan em vaig incorporar doncs, estava la Cristina, però realment ha estat una jornada que ha agafat doncs, tots els aspectes, tant aquells, com ha explicat la Júlia, de les responsabilitats dels alts càrrecs, aquelles que no estan excloses, com quines són o què inclou les pòlisses de riscos que ha explicat la Cristina, la visió del sector empresarial i després la part jurídica també complementant la interna de la Generalitat com la de les asseguradores. No? En aquest sentit doncs, ha estat en un matí, doncs, un matí molt, molt intens. Per la meva part, dir-vos que estem a la vostra disposició, tant jo com sobretot la Cristina, que és la que més en sap, i vist que han sortit també moltes preguntes, molts dubtes, doncs, més enllà d'aquesta jornada, doncs, des de la Direcció General de Patrimoni estem a la vostra disposició per aclarir qualsevol qüestió que hagi pogut sortir en aquesta jornada i altres que puguin sortir en el futur. I per una altra banda també una petició, és a dir, nosaltres estem a la vostra disposició, però també per Patrimoni és molt important el que des de les diferents departaments doncs, col·laborem i ens ajudeu, perquè per nosaltres la feina de la gerència de riscos, la primera tasca és el poder tenir informació. No? Aquest històric de la sinistrabilitat és fonamental per després poder gestionar els riscos. I en aquest sentit, doncs, ja ho comentava la pròpia subdirectora, és fonamental el coneixement i en aquest sentit doncs, la vostra col·laboració per comunicar tots els sinistres. No em queda res més que afegir que tornar a agrair-vos a tots vosaltres i restem a la vostra disposició. Moltes gràcies. Sí, ha estat intensa, per això.